moguts per aquesta idea de dir, ostres, això és un tema que ens pot passar, perquè nosaltres quan vam veure això vam dir que a Sarrià de Ter es podia passar tranquil·lament que hi hagués alguna petició d'aquestes, no? Doncs mira, potser que ens posicionem i que ho diguem i que ho fem públic. Els primers a saber-ho van ser les nostres famílies, és a dir, quan vam aprovar aquest manifest, a la mateixa nit el rebien totes les famílies del centre i l'enviàvem també als serveis territorials perquè Educació en tingués constància, i no vàrem tenir cap resposta negativa. Vam tenir alguns que ens deien, ostres, molt bé, endavant, però ningú es va queixar. Va passar sense pena ni glòria, també ho he de dir, com gairebé totes les coses que passen al món de l'ensenyament. I va ser al cap de gairebé un mes, ja ens apropàvem cap al Nadal, cap a la setmana abans de Nadal, doncs que l'Institut Salvador Espriu de Salt, que és més mediàtic que nosaltres, doncs va aprovar el mateix text i va sortir al diari, i llavors el director, en veure la repercussió, es va veure una mica la necessitat de dir que això no ho hem inventat nosaltres, això ve de Sarrià de Ter, no? Llavors va desviar l'atenció dels mitjans cap a Sarrià de Ter, que som, diguéssim, els autors del manifest. Això va anar així. A partir d'aleshores, hi ha 3 instituts, bueno, a part dels nostres 2 instituts que ja ho havien aprovat abans de Nadal, però també s'han posat en contacte amb nosaltres altres centres que sé que ho estan movent. L'últim que hem tingut notícia aquesta setmana passada és del Ripoll, l'Institut Abat Oliva, que ho volen portar a claustre si és que no ho han fet ja, i també va arribar gent de l'Alt Empordà i gent de Tarragona, de la zona de Valls i això, vull dir que sé que es va movent. Dit això, jo voldria situar-lo una mica al manifest aquest, no? Mireu, jo he trobat a faltar en tota la història aquesta, tant per part dels mitjans com per part de la classe política, que se'n parlés amb rigor pedagògic. És a dir, penso que és un tema que portat al terreny ideològic, doncs és molt clar, escolta, Catalunya és una nació, hi ha gent que no s'ho creu, però nosaltres estem convençuts, té una llengua pròpia, la llengua és l'ànima de la pàtria, no? De fet, Chomsky ja diu que llengua i pensament van units i que per tant no és pas una tonteria, això que la llengua sigui, La llengua no és només un vehicle de comunicació, sinó que és molt més, té a veure amb la identitat, però si anem per aquest camí des de l'escola, segur que trobaríem tants caps, tants barrets, perquè esclar, llavors aquesta identitat, alguns la podem tenir d'una manera, els altres d'una altra, això ja és difícil de quadrar i per tant, doncs, penso que no ens toca a les institucions escolars fer la defensa identitària, la podem tenir clara a nivell personal, però jo he trobat a faltar que es anés una mica més enllà. Per què? Perquè penso que com a mínim han de quedar clares 3 coses. La primera és que, i això no només per l'àmbit nostre, jo trobo que hem de posicionar-nos molt clarament en contra del fet que en el nostre país s'està demostrant que l'estament jurídic, judicial, mana en tot, i entén de tot i decideix de tot. Doncs jo no hi estic d'acord. S'atreveixen a dir si una mesura sanitària ha de ser o no ha de ser perquè conculca no sé què coi. Escolta, no sé, en tot cas hi ha unes mesures sanitàries i pots estar més d'acord o no, però hi ha uns tècnics que són els que assessoren la presa de decisió. I que la paraula d'un jutge passi per davant d'això a mi em molesta. Però el mateix penso en el terreny pedagògic. És a dir, en el terreny pedagògic a mi em poden dir que la nostra realitat sociolingüística ha de tenir en compte el català i el castellà, i estic d'acord, l'ha de tenir en compte. L'ha de tenir en compte, són 2 llengües oficials, són 2 llengües llatines, germanes, i ideològicament a banda, són 2 llengües que en el context escolar han de poder treballar plegades. Estic d'acord, soc professor de llengua catalana i literatura i penso que tinc autoritat per parlar en aquest sentit. Ara, el que no admeto és que un jutge em digui com ho he de fer. A mi, la llei em diu que a finals d'una etapa els alumnes han d'haver arribat a unes competències. I home, ja sabeu que hi ha alumnes que els costa arribar a aquestes competències, però en tot cas ens hi farem amb les dents perquè així sigui. Sí? Això sí. A més, les competències lingüístiques, resulta que les sinergies que es poden establir entre el català i el castellà són prou potents com perquè jo pugui fer això de diverses maneres. No necessito que ningú que no hi entén de pedagogia em digui en quin tant per cent ho he de fer i a sobre em digui si la consecució d'aquest tant per cent es fa
fent que una matèria que no sigui lingüística s'imparteixi en aquella llengua o no. És a dir, em nego a acceptar això. Jo penso que, bueno, em nego. És a dir, penso que com a docents, com a tècnics en educació, no podem admetre que l'estament judicial digui això. I per mi el primer no és aquest. No? Insisteixo, és un no que l'hauríem d'extrapolar a més àmbits de la nostra vida. Perquè si no, bueno, jo no sé massa en quin context podem situar una democràcia al segle XXI. No? Si una democràcia al segle XXI està mediatitzada pel poder judicial, com hem vist que està sent la nostra, doncs apaga i vámonos, que diuen en castellà. Ja he fet un tant per cent. Sí, home, està molt bé, perquè és que està molt bé també fer servir el castellà, no dic que no. La segona cosa fonamental, que també fonamenta el nostre manifest, és que en un centre educatiu les llengües no són només la llengua, que sigui la catalana, que sigui la castellana, són objecte de cultura, són tresors de la cultura, val? Com ho és la geografia, la història, la química, la física, les matemàtiques, la filosofia, és a dir, són, com us ho diria jo, no? Testimonis de la humanitat, sí? Que nosaltres hem de saber transmetre. I per tant, ho farem amb un respecte absolut. I això també vull que quedi molt clar. Si jo que soc profe de llengua catalana, jo que soc independentista i tot el que vulgueu, a mi m'agrada molt el castellà. O sigui, el castellà com a llengua, el castellà com a literatura, per mi és que només faltaria respecte absolutíssim a aquesta llengua i a totes les altres. Per tant, a mi mai em sentireu defensar el català criticant o anant en contra del castellà. I a més, penso que s'hi faríem un flac favor, no? És com si ara jo, com que soc profe de català, digués que aprendre física no serveix per res. No em passarà mai pel cap, això. O em sabria molt greu que un professor de física digués que aprendre català o aprendre castellà no servia per res. Perquè són disciplines del saber que es mereixen tot el respecte perquè formen part de la cultura del món. A més d'això, quan nosaltres ensenyem llengües, no ensenyem només la part comunicativa de la llengua, que també, sinó que ensenyem estructures de la llengua, ensenyem la història de la llengua, la seva literatura, no? I ho hem de fer des d'una òptica acadèmica i rigorosa, no podem fer-ho des d'una òptica ideològica, no podem fer-ho des d'una òptica jurídica, val? Perquè, no sé, mira, per exemple, a mi, doncs, a muy pesar mío, que diríem en castellà, quan expliquem la literatura del 16, del 17 i del 18 en català, doncs hem de dir que hi ha molta misèria. I en canvi, quan els companys de castellà l'expliquen els siglos d'oro. I en els nens els hem d'explicar per què ha passat això. I els hem d'explicar que la riquesa literària del 16, 17 i 18 que tenim en castellà també es deu a que el 16, el 17 i el 18 diverses circumstàncies socials, econòmiques, culturals i polítiques van ofegar la nostra llengua. I d'aquí s'entenen moltes coses, no? O quan estudiem, doncs, el període del franquisme. Per tant, la segona consideració que faig té a veure amb la rigorositat en què tractem les llengües als centres com a tresors de la cultura. I com, a més, la nostra obligació és transmetre aquest respecte. I aquest respecte ha de voler dir, sobretot, respecte per totes les llengües, com fem per totes les matèries. Llavors, arribats aquí, algú em diria, bueno, clar, llavors, escolta, tu pel que estàs dient, no un 25%, no? Fem un 50-50. No. Per què no? Primera, perquè els jutges no han de decidir. Segona, perquè jo analitzo i treballo les llengües des d'una òptica que no és ideològica, és cultural. Tercera raó. Tercera raó és que de totes les llengües que ensenyem en els nostres centres educatius, la catalana és la pròpia, primera. I això ho podem saber estudiant història de la llengua. És la pròpia. Però, a més, és una llengua que s'ha minoritzat des del segle XVI, s'ha minoritzat fins al segle XIX, s'ha tornat a minoritzar al segle XX i ara tampoc està per tirar coets. I això no cal que ho digui jo, això es pot mirar des d'un punt de vista sociolingüístic. Quina és la realitat, la vitalitat que té avui la llengua en els cinemes, en els mitjans de comunicació, en les editorials, tot, les revistes, els canals privats,
les xarxes, etc. I llavors dic, doncs, esclar, evidentment, arribats aquí, a Catalunya, que és la llengua pròpia, i en aquestes circumstàncies, si l'escola no pot decidir que la protegeix i l'encoixina una mica més, i ho fa això, fent-la prioritària i vehicular, perquè no és com se la trobaran en la resta dels entorns socials en què es mouran els nois i noies, jo crec que és indiscutible. És indiscutible perquè nosaltres el que estem fent, defensant el català com el reconeix la nostra normativa, primer, i segon, com a llengua vehicular i prioritària, és, dintre d'un marc plurilingüe com el que tenim, donar pes a una llengua que està minoritzada, o ha estat durant molt temps, i que actualment està en retrocés social. I fem això a l'escola perquè no es fan altres coses. Per tant, la nostra posició és dir, si això ho tenim així, el nostre projecte lingüístic, que ja preveia tot això, ja en parlava abans de la polèmica, no l'hem pas fet de nou, que també tracta el castellà. El nostre projecte lingüístic és absolutament vigent, no va en contra de cap de les normes que hi ha, ni tan sols de la Constitució espanyola, que ja és dit, i està fonamentada. Per què dic això? Algú pot dir, home, sí, no sé, si només fas la llengua castellana. No, però és que mireu, jo aquest any, casualitats de la vida, també faig les socials d'un grup de tercer, i hem preparat les socials amb el company que fa els altres tres grups. I, bé, no sé, cada setmana, quan preparem les classes, trobes que hi ha documentació que fas servir amb els alumnes que és en castellà. Mira, per exemple, ara estem fent el tema de l'economia mundial i demà passat passarem un vídeo que es va editar a TV1 que parla de la globalització. I no és que l'hagi triat en castellà, no, és que només l'hem trobat en castellà. Els mapes en què tinc tots els indicadors de l'economia per ensenyar als nanos com els països del tercer món, del primer món i tot això, tots els que hem trobat estan en castellà. I els integrem en el feina, en els dossiers, i no passa res, i els projectem i ho entenen tots. I passem el vídeo aquest i l'entenen tots. I no estic pas en contra de fer-ho. No, està bé, és dir, també a vegades tenim algun document en anglès i no passa res. Aquesta és l'educació plurilingüe. Per tant, a mi quan em diuen, és que has d'assegurar que els nens, quan acabin l'etapa, dominin les dues llengües, jo puc defensar tranquil·lament, si poden venir tots els jutges i jutgesses a veure les classes, i veuran que inexorablement fem servir el castellà. Entre altres coses, perquè molt del material que necessitem no existeix en català. Ara, avui, a l'equip docent aquest que hem sortit de pressa i corrent, estem preparant el dia 4 de febrer, fem tot el centre una jornada dedicada als feixismes. I passarem una pel·lícula primer, una segona, tercera, entre altres coses. Quina pel·lícula passem a tercera? M'ha fet gràcia que el profe de socials diu, es diu Les 13 roses. Diu, bueno, us l'he posat en català, però està en castellà. Sí, esclar, és que no està pas fet en català, està en castellà, i la veurem. I veurem com el franquisme es va carregar 13 noies, etc. Està en castellà. Bueno, escolteu, és que és el que hi ha. Per tant, dit això, i per no allargar-me, doncs jo crec que tenim tres raons poderoses a defensar des dels centres. Una, els jutges, si volen intervenir, que facin el curs de pedagogia que hem hagut de fer nosaltres, primera. Segona, compte com parlem de les matèries són sagrades, són objecte de cultura i les hem de respectar totes. No estem mai dient que per afavorir una llengua anirem en contra d'una altra o que per afavorir una matèria anirem en contra d'una altra. I tercera cosa, i molt important, si hem de, donar pes al català per damunt de les altres llengües, és perquè s'ho mereix, perquè si no, acabaran existint. Ara...